Aquest cap de setmana vam acudir a l'esmorzar gastronòmic dels amics de l'associació Amics de les Coques d'Oliva i va ser a Forna, al restaurant Nautilus. Si ja va ser una meravella, veure els camps de tarongers, oliveres, garrofers, els boscos de pins i carrasques, encara ens va encisar més els carrerons de Forna, el castell i el tracte que ens va dispensar Ximo i tota la família del restaurant Nautilus. I veure com Ximo i el seu equip han aconseguit continuar i agafar el testimoni del seu pare. Coneguem millor el fruit del seu treball amb l'entrevista de Miquel Font. Bon dia, ens trobem al restaurant Nautilus de Forna. Acabem de fer un almorzar gastronòmic de l'associació Agaco, Amics de les Coques d'Oliva, i amb nosaltres Ximo. Ximo, bueno, conta'mos un poc la gastronomia del restaurant Nautilus. Mira, bon dia. La nostra gastronomia es basa en coses de producte i coses de la zona. Fem un poc de tot, fem guisaets, coques de tot tipus, a la calfó, al forn, i no res, un restaurant familiar. Per exemple, anem a contar una miqueta el que hem degustat avui. Conta'mos el que ens has posat en taula. Pues mira, primer s'han menjat uns pastissets de pasta bona fregidets en gambeta i bleda. Després sabe que s'han menjat una miqueta de polpa a la brasa, rabó de bou, patonets guisaets, una miqueta de carn torraeta i una bona ensalada d'encurtits. I a més, postres. Sí, uns postres variats de catos casolans que es prepara ma mare i ma tia ahí amb molt de carinyo i això. I després un cremaet. I un bon cremaet, clar, s'ha d'acabar amb un bon cremaet. Un bon cremaet i una misteleta. I una misteleta de teulà. De teulà, que està molt bona, clar. És una miqueta diferent a la xaló. Bueno, normalment, què és el que el demana la gent per almorzar? Pues mira, així la gent passa de molt tipus. Passa des de sabatetes de 2 vetes hasta un entrajat, que dic jo. A veure, entre setmana normal ve els típics collidors, els netejadors, esmorzars, pues, n'hi ha que es fa el gasto i n'hi ha que es menja el que heu esmorzat vosaltres. I entre setmana feu algun tipus de menú o alguna cosa? Sí, entre setmana de dilluns a divendres fem menú diari. A part d'això tenim la nostra carta, que podeu demanar més arrossos de tot tipus, arròs en crosta, paella, meloses en gamba cigala, paelleta de faves i carxofes, hasta una fideueta de pato. Jo sé que feu uns arrossos espectaculars. Quin és l'arròs que més el demana la gent? Doncs mira, el que estan demanant molt és l'arròs meloset en gamba cigala i l'arròs en crosta. És a dir, que la gent li va lo tradicional, també. La gent va a lo de antes, perquè avui en dia no tenim quasi temps a res i venen a menjar com si guisara sa mare. Jo sé que teniu una molt bona cuina, però a banda també feu sopars. Sí, ara a la terrasseta aquesta que tenim així fora, a partir de 15 de juny, el temps que tenim no acompanya, però així s'està molt bé. Jo sé que cuideu molt les carns. Quin tipus de carns teniu? Perquè teniu carns de diversos tipus. Doncs mira, tinc un corderet, un bon cordet nacional, un cordet pasqualet nacional, tenim rabó de bou, codillo guisat, carrillera guisaeta, un bon tibón, un bon entrecot, solomillo de ternera, totes aquestes carns, fem cotxinillo també al forn, això vaig encàrrec, cuixa de cordet també al forn, tot això. Hem provat un entrecot també molt diferent. Un entrecot, un estofado. A veure, també fem alguns estofados diferents. A mi fem una miqueta de carn de jabalí, una miqueta de rui, però això és baix comanda i un poc diferent. I després de peix, què destacaries? Peix, normalment soc tindre algo fresquet, doncs tinc el lenguado, tinc alguna lubineta, salmó, però no em base tant en el peix. Puc fer una salsoleta de peix, puc fer-te un rap a la marinera, però tot això també és sobreencàrrec. I, per exemple, avui hem provat també tonyineta fresqueta. Tonyineta també, a veure, això depèn de la setmana, el que comprem i el que no comprem. És a dir, que depèn també de la temporada. Sempre és millor buscar el que n'hi ha de temporada. Sí, mira, a millor quan toca el mes d'octubre, novembre, desembre, doncs a millor tinc erissos, tinc alguna ostreta, quan hi ha cara a l'hivern, i ara també faig allipebre. Allipebre, sobre encàrrec, també en faig. Jo sé que fas també events, no? Sí, mira, per exemple, avui tenim mig bateget, són 20 persones, i demà tinc tot el local tancat per una comunió. Així, els fins de setmana, millor que es toca per telèfon per reservar taula. Claro.
I, bueno, a quin telèfon tenen que cridar per a encomanar-te? Mira, el telèfon és el 616 57 04 54. Jo sé que tu vas agarrar el testic de ton pare i a Sí. poc pues, has anat pujant el nivell, no? Sí, mira, això és un local familiar. Mon pare el va comprar en l'any 97, això ja estava obert, mon pare i ma mare ho van agarrar, i jo pues, em vaig criar així, de xicotet, i després vaig estudiar, vaig fer el superior de restauració, vaig estar un parell d'anys fora, i quan vaig vindre per acá sí, estava mon pare de gerent, i mon pare em va dir, així no hi ha feina per tots, i diu, bé pare, i vaig estar pues, 8 anys en Oliva Nova, de segon cap de cuina, i allí em vaig acabar de formar, i per la desgràcia que mon pare va faltar fa 5 anys. Fa 5 anys mon pare va faltar i... Vas tindre que agarrar el Em vaig testic. tindre que vindre per acá sí, ma mare la tinc que dir la cuina, junt amb ma tia, i anem marxant. I podem dir que poquet a poquet Nautilus s'ha fet ja un forat dins de la gastronomia de la Marina Alta. No? Sí, bueno, sí. Mon pare ja ho tenia molt ben marcat, el que passa que, claro, tots tenim un poquet d'alt i baixos. Tu ves d'una altra escola i intentes col·locar algun toquet més modernet, però sempre cuidant la línia tradicional que tenia a fer a ma mare i portant tot això avant. Ja per a finalitzar, t'agradaria fer algun plat que encara no tingués en carta? Pues de moment, si diuen les coses van bé, no les toques. Algun plat nou, pues el faig quan toca fer-lo, però de moment jo venia amb una altra idea, s'ha canviat alguna cosa i aquesta idea funciona, jo trobo que de moment no s'ha de tocar. Pues a continuar i fent bona cuina, enhorabona. Moltes gràcies. Va. Quin lloc més meravellós, així en Forna, Miquel? És Molt bé. espectacular, així Bueno, estem. Juan Carlos, Nautilus. quina valoració fas d'este almorzar de gat? Bueno, un 10, una valoració fantàstica. Més que valoració, és l'autèntic plaer de disfrutar d'este esmorzar. Nosaltres, tu saps que li diem, és un esmorzar gastronòmic, i la veritat és que és un mèrit veure els plats tan elaborats que, sense dubte, són tradicionals i autòctons de la zona i que presenta damunt de la taula. És algo meravellós. Quin és el que La més t'ha tret a valoració- tu? A mi tu saps que les carns és una de les coses que més m'agraden. El sortir de cas que té i plats que són més de caldereta pues són els que més. Jo, sense dubte, el rabo de bou és un dels meus favorits, i sobretot en els esmorzars més típics d'ací. Bueno, i ara continuem. Ara anem amb Vicent Esteve, que també ens farà la valoració. Bon dia. Jo, com ja sabeu, que em conegueu, jo de carn no sóc molt d'això, però el que és el polp, peix torrat, estava boníssim. I la tonyina, però una meravella està. I el postre, pues no cal ni parlar. Ni parlar. Jo això és el que més m'ha agradat de tot. Molt bé. I ara, a continuació, pues Juanjo també ens farà una valoració. Bona vesprada i bon dia, pues de categoria. Així el Nautilus és recomanable, així a Forna, i l'esmorzar gastronòmic d'avui ha sigut fantàstic, de bona veritat. En tot en general, Quin és el plat que a tu t'ha agradat més? Bueno, jo sóc més de carn, jo sóc més carnívoro, i entre el platet ese de guisao de cérvol, que no és cérvol, ara no recordo com diu, i el xurrasco, pues bueno, pues això fantàstic. El polpet també està bo, però jo sóc més de carn. Molt bé. Bueno, Salva també de CIO ens farà una valoració. Espectacular. La paraula és espectacular. Ximo ho fa francament espectacular. Molt. La elaboració és el més important d'aquest restaurant. I quin plat tu eres el que més t'ha agradat? Probablement el polp, a la brasa amb la creguilleta i el rabo de bou. I el rabo de bou. Enhorabona, Gràcies a tu. Bueno, i ara, pues, Pepe, el president d'Agaco, d'Amics de les Coques d'Oliva, també ens fa una valoració. Bueno, jo pense personalment que quan vas a un puesto a menjar n'hi ha sempre tres valors fonamentals que has de tindre en compte. La companyia, que avui ha sigut espectacular, el lloc, que ens trobem en un paratge extraordinari, realment Forna i l'entorn d'ací de Forna és espectacular, i també el menjar, el propi restaurant, no? El restaurant, el menjar ha sigut espectacular, la veritat, m'ha sorprès molt els plats de caldereta, els plats de carn, m'han sorprès moltíssim, ha sigut un plat molt acompanyat de molts toques valencians com la samorreta que han menjat, el polpet està a la brasa i tal. O sigui, jo, sincerament, 10 sobre 10 és la meva valoració, i ja vos dic que la companyia, sobretot, i el restaurant Ximo ho ha fet espectacular.
Molt bé. Ja per acabar, pues, Juan Salvador Gallà, de Cuina Valenciana, també ens fa la seva valoració. Bueno, què tinc que dir jo d'un almorzar com el que hem fet, no? És a dir, tot meravellós, posar en valor el que és l'almorzar valencià, contribuir-lo en ell i en tots aquests amics d'Agasso, de la companyia d'Agaco, d'Oliva, i sobretot pues, el gran menjar que ens han posat damunt de la taula, és a dir, això ja no es tracta d'un almorzar normal i corrent, és a dir, nosaltres diguem almorzar gastronòmic perquè de realitat és així, però bueno, es pot menjar tots els dies, vale? De la manera que hem menjat nosaltres, i és una cosa fora de lo normal. Agrair a vosaltres l'haver-me convidat i sobretot esta magnífica apuesta de Nautilus aquí en Forna, en este paratge tan espectacular. I tu que saps tant de cuinar, conta'm quin plat és el que més t'ha agradat. Home, doncs m'ha sorprès molt el tema del rabo de bou, perquè està molt ben cuinat, és a dir, el rabo de bou no tots necessita el seu temps, etc. i per tant estava molt bé. Les salmorres també estaven molt bones, saps que a mi m'agrada molt la salmorra. I el polp, I el polp és fora de lo normal també, perquè està pegar-li una bullideta i després pegar-li una passeta per la planxa, excepcional. Per tant, en definitiva, tot està molt bo i molt ben aconseguit. I ja per acabar, pues, amb nosaltres, Ernest, que també ens fa la valoració d'aquest almorzar gastronòmic. Bueno, la valoració han fet els professionals gastronòmics, que són els que entenen de veritat de lo que és el menjar i del que es pot trobar i que trobem en els plats d'aquest fantàstic restaurant. La companyia, l'entorn i sobretot pues, el poder gaudir d'aquest menjar que encara es conserva tradicionalment en restaurants com estos. Miquel, moltes gràcies. Però quin plat a tu destacaries? Jo és que soc de cacau i samorra, Jo soc de cacau i samorra. El bàsic. El bàsic. El bàsic. Molt bé, doncs moltes Enhorabona. Moltes gràcies a tots.